Soc el Francesc i en aquesta ocasió us parlaré d'una de les meves trobades a l'astral. Trobada cara a cara, no canalització. En aquesta experiència l'energia era molt forta i a l'efecte graella, com de rostir per dins, se li va sumar sagnat de nas. Ja veuen que el contacte comporta conseqüències. Estic bé de salut, però he hagut de passar aquest episodi i vaig estar a punt de patir també vòmits. No puc entendre que alguns vulguin tenir el contacte tenint en compte les conseqüències. I, per cert, contacte amb qui? Allà fora hi ha persones com vosaltres, a qui els preocupa la terra i les seves llavors o parents que hi viuen. Però també hi ha ens molt regressius, sense escrúpols, i repeteixo, contacte amb qui? Al capdavall, el món físic és una il·lusió, un reflex d'alguna cosa que hi ha més amunt. Llavors, sereu hologrames contactant amb hologrames? Sereu hologrames contactant amb hologrames? Però no. No són pas hologrames ni ells tampoc ho són. Som centelleig de l'astral, ells i nosaltres. Lambda, el meu contacte, Lambda, diu que molts hauran de tornar a la Terra perquè encara no comprenen la seva llum. Han de tornar a encarnar com a humans fins que comprenguin que realment són astral, són pura energia, són freqüències d'harmonia i integració. Cadascú de vosaltres és univers. Cadascun de vosaltres és energia potencial que espera ser manifestada i materialitzada i a la vegada ja existeix, perquè tot és ara. Potser algú que arriba ara s'estarà preguntant si fa molt de temps que vaig començar. Només fa un micro EO. Lambda diu que l'ésser humà és curiós i vol saber-ho tot. No hi ha res a saber. Ja ho saps tot perquè ets la font. Únicament hauries de recordar el que ja saps i el que va passar, passa i passarà tot alhora. Tot és ara. Tot és ara. Lambda diu que no has de temer el moment de desencarnar. En aquest procés t'alliberes del cos material limitat i limitant. Et desfàs d'una pesada càrrega i et converteixes, encara que sigui temporalment, en allò que realment ets, una llum. Però la llum és creadora, la llum és vida i s'alimenta de l'energia que li donen el coneixement i l'experiència, i és per això que crea un cos físic, que de fet ja existeix aquest cos, però la llum li dona vida. Fixeu-vos una cosa molt curiosa i que ningú no ha advertit fins ara. Quan una dona té un fill, es diu
que dona a llum o que il·lumina una nova vida. Per què? Ja ho he dit una mica més amunt. La llum és vida. Sense llum no n'hi ha vida. Ara us poso un exemple. Una persona invident, és a dir, que no veu, no té llum als seus ulls. Aleshores, com és possible que visqui? Per què no desencarna? Aquesta persona té el que podríem anomenar qualitat de foscor. Però, compte, només la qualitat, perquè encara que els seus ulls físics no tenen llum i no arriben a veure, si aquesta persona es connecta a l'astral, no només pot veure el que veu una altra persona, també veu altres coses i altres perspectives també. I ja que res distreu la seva atenció perquè no veu, pot entrar en meditació molt més fàcil i enfocar-se en allò que vulgui i viure'l com a real. Aquesta és la qualitat de foscor, perquè aquesta persona viu en una foscor permanent, però té la qualitat de poder connectar amb l'astral i veure coses que altres no arriben a veure. En quant a una persona que no té el problema de tenir visió nul·la, és a dir, que pot veure, té qualitat de llum. Aquesta qualitat de llum pot ser bona o dolenta, segons en què s'enfoca aquella persona. Hi ha molta gent que tenim bona vista, la desaprofiten concentrant la seva mirada en coses de baixa freqüència que no val la pena. Per exemple, es distreuen veient el futbol. No obstant això, una altra persona sent inquietud per saber, per adquirir coneixement, i llegeix molt, i busca els canals de YouTube i s'interessa per la informació que pogués respondre a les seves preguntes. Preguntes del tipus: d'on vinc? Quina és la meva missió al món? Qui sóc realment? Aquesta persona té una bona qualitat de llum. Bé, disculpeu que utilitzi termes que potser no compreneu pas. Així és com ho va explicar Lambda, un Amélie d'Aldebaran. En realitat, les Amélies no tenen un llenguatge pròpiament dit. Són com uns càntics molt melòdics, transmesos telepàticament, i escolto en la meva ment les seves cristal·lines veus com d'àngels. Les Amélies circulen lliurement per tot l'univers, encara que prefereixen plans superiors. Algunes persones diuen que elles venen de la 7ª dimensió. I crec que és incorrecte. Primer, perquè si parlem de dimensions, en una escala de 0 a 10, les Amélies vindrien de la 9ª dimensió i la 10ª ja seria la font, encara que la font està representada en tot i en tots alhora. I segon, realment no n'hi ha pas dimensions.
una dimensió no és pas un lloc, ni un nivell, ni un esglaó de l'escala. Llavors, de quina dimensió venen? De cap. Però, per entendre'ns, podem parlar de plànols alts o baixos, i elles vindrien de plànols molt elevats. Viuen al regne de l'astral. No necessiten nau per viatjar i, de fet, no viatgen. Només canvien el seu enfocament o punt d'atenció i apareixen en un altre lloc a voluntat. Les amelies són energia pura i de l'energia es crea matèria. I elles en tenen molta facilitat per materialitzar coses. No només es poden transformar en persones o mascotes. Com veureu, poden fer altres coses. Mentre l'Anda em parlava, Lee, l'altre Amélie que l'acompanyava, es va transformar en un mirall. Aleshores l'Anda, fent un senyal amb la seva mà, em va dir que em mirés allà al mirall. El que vaig veure em va deixar sense respiració. Jo esperava veure la meva cara reflectida, o potser que em fessin veure el que he de corregir de mi com a persona, però no va ser pas res d'això. Al mirall davant meu es reflectia una silueta de llum blava i l'Anda em va dir que això que estava veient era jo, en realitat. Tots nosaltres som llums, tots, sense importar el nostre color de pell, estatura ni res. Som siluetes il·luminades i segons el nostre propòsit tenim un color de llum. I n'hi ha 7 colors, Els 7 colors de l'arc de Sant Martí. Les siluetes de llum vermella, per exemple, treballen per expandir l'amor. Les amelies són plenament conscients que nosaltres necessitem vehicles per desplaçar-nos. Necessitem roba, eines per fabricar coses, etc. Elles no en necessiten pas d'aquestes coses. Però comprenen que nosaltres les necessitem o que els taigetians necessiten les seves naus. Parlar amb aquests éssers et produeix una gran expansió de la consciència. Transforma la teva manera de pensar. Et fa veure altres perspectives i línies temporals. Et fa avançar als esdeveniments. Sents l'energia que recorre el cos contínuament. Sents que vibres fort. La teva freqüència ja no baixa pas de cert rang, ja no l'afecta el baix astral. Bé, crec que aquesta informació és molt interessant i espero reunir més dades per continuar divulgant sobre aquest curiós contacte de forma visual, cara a cara a l'astral. Gràcies per participar, pels comentaris i per compartir el vídeo. Gràcies als moderadors, sempre al meu cor.